Ara anem a fixar-nos en alguns dels símbols que hi ha a la partitura, a part de les notes musicals, com són, per exemple, aquest símbol d'aquí dalt, que és un calderó. Aquest símbol el que vol dir és que aquestes dues notes es quedaran sonant una miqueta més del que sonarien habitualment. Com és una blanca, sonarien 2 temps, al tenir un calderó haurien de sonar aproximadament 3 temps. Quan vos dirigisca a un director hauran de sonar fins que el director us pare la nota. Després tenim els 2 puntets al principi i al final de la part A i em sembla que de la part B. Els 2 puntets, com ja sabeu, significa que hay que repetir 2 voltes eixa part. Però si vos fixeu, al final de la part A tenim un final número 1 i també tenim un final número 2. Això què vol dir? Doncs que quan acabem la part A en el final número 1, al fer la repetició, tornarem des del principi de la part A, però el final número 1 ja l'hem fet, per tant, no cal que el tornem a fer. Saltem i fem el final número 2. I després continuarem per la part B. Igualment passa en la part B. També té un final número 1 i un final número 2, com podeu veure en la partitura. Quan acaba la part B, torna a començar la part A, com veieu aquí. I serà la part final de la diana. Abans de començar a tocar-la amb la flauta, sobretot per als que no coneixeu la melodia, és convenient fer una lectura rítmica i després melòdica del que anem a trobar-nos en ella. Anem a anar per parts. Primerament començarem en la part A. Com veieu, al principi del pentagrama posa 2, 4. Això vol dir que el compàs que té tota la part A és un compàs de 2x4 i per tant el ritme que hi ha al fons de la música és 1, 2, 1, 2, 1, 2. És un ritme de 2 temps, típic de les marxes, per exemple, de desfilar. Bé, comencem en la introducció, tenim un parell de silencis de negra i de corxera i després 2 semicorxeres i un joan. El joan és la blanca, com ja sabeu. Aleshores, la introducció faríem un tiquillo. Com hem dit, el calderó augmenta la duració del joan, per tant seria com joani. Vale? Un tiquillo. I ara començarem amb la part A, pròpiament dita. Comencem amb un parell de titis. Titi, titi, ta, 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 joan, ta, titi, ta, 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 joan, titi, titi, ta, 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 joan, ta, titi, ta, ta, titi, titi, ta. I ahí acaba la part A. Tornarem a repetir-la. Titi, titi, ta, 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 joan, ta, titi, ta, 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 joan, titi, titi, ta, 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 joan, ta, titi, ta, ta, titi, titi, ta. Molt bé. Ara, si teniu ja les notes posades baix de les boletes, si les necessiteu, és que no les necessiteu no fa falta, haurien de cantar les notes seguint el ritme que ja hem estudiat. Per tant, la introducció podem triar entre cantar la nota La o la nota Do. I sonaria així, la, o bé, do, do. La, sol, la, sol, la, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, si, la, sol, la, sol, la, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, si, la, sol, fa, mi. Sol, la, la, sol, la, si, do,
si, la, sol, fa, si, la, sol. Sol, la, sol, la, sol, sol, la, si, do. Si, la, sol, fa, si, la, sol, fa, mi.